Benvinguts a l'entrevista de TVU. Avui parlarem de barris, d'història, de festes, una miqueta de tot, perquè, mireu, comencen les festes del barri dels Valentins. Este pròxim dissabte, dia 8 de juny, i fins al dia 16 hi ha una programació intensa en moltíssimes propostes. I la primera d'elles fa referència a la presentació d'un llibret al voltant de la història del barri i d'una visita guiada. Precisament, qui s'ha encarregat de la confecció d'aquest llibret, entre d'altres, perquè podem dir que és una història coral, és Manel Mas, que evidentment agraïm una vegada més que passi pel nostre estudi per explicar-ho. Benvingut i bon dia. Hola. I Cati Brusca, benvinguda també, regidora en funcions de Patrimoni. L'Ajuntament s'ha encarregat de publicar este llibret i, evidentment, està al costat dels barris en el suport a tot plegat. I una mica avui comencem en este context, no?, d'esta mescla d'història, festa i de patrimoni que ens agrada, pues bé, traure a la llum, perquè al final són els nostres orígens, és el nostre passat, no, Cati? Pues tota la raó, Lídia, és veritat. Mira, quan me van vindre a explicar lo del Regueret, la veritat és que me vaig quedar molt parada perquè me penso que això no ho sabia quasi ningú o molt poquíssima gent. Nosaltres, des de l'Ajuntament, sempre, aquests anys que hem estat, hem intentat impulsar que totes les activitats culturals i econòmiques, culturals i lúdiques, arriben als barris. Vam començar ja, si no recordo malament, en el llibre de Manel, precisament, Flors de Pedra, i te'n recordes que es va fer la presentació allà dalt, juntament amb Carme Cruelles. I després va anar a la banda a fer un concert, que tampoc feia moltíssims anys que tampoc no havia anat. Aquest any la banda va al barri Sant Joan. A l'Emiliana també se fa una petita fira. Vull dir, estem intentant, i per cert que per a les jornades de patrimoni, l'últim dissabte d'aquest mes se fa un berenar històric en un guiatge per l'església de Sant Joan, que és, bueno, és una de les més importants que tenim al poble. Vull dir que estem intentant donar-li tota la importància que els barris se mereixen. Sí que són Ulldecona, però clar, sempre parlem d'Ulldecona nucli, no? I llavors diràs que els barris no arriba. Hi ha molta gent que potser no se pot desplaçar, doncs, trobo bé que hi haguen activitats que se puguen realitzar al mateix barri. En això, doncs, a veure, ja ho he dit abans, va ser una sorpresa enorme. Tal com ell diu a la introducció del llibre, són petites històries que no me les posen ni a les enciclopèdies ni me les posen als llibres, que no d'allò, però són històries agraïdes, que la gent guarda petites fotografies que després, a veure, i la veritat és que em va fer moltíssima il·lusió. I val la pena col·laborar perquè en gent com ells, vull dir, igual ell que molts altres, que es dediquen a investigar, que es dediquen a trepitjar el terreny, perquè és que, a més, són enamorats del territori i només ho poden fer persones així, no? I que, bueno, són les nostres raïls en petites històries o en grans històries, però són les nostres raïls i les hem de desenvolupar, les hem de tirar endavant. Jo penso que per part meva no tinc res més que dir. Si ell me permet, jo sí que voldria agrair, a més, perquè vull fer-ho, la veritat, a Joaquim Virgili, a Javier Reverté, a Alexis, l'alcalde dels Valentins, que també ha fet un treball, al grup de catalogació dels taulons, a l'Associació Cultural del Poble Massetí, i després informadors com Neus Biosca, com Emèrita Castell i Marina, i bueno, l'altre, el noi este que no el conec, però bueno, a Jarkov Reverté, que és el fill de... M'ho vaig pensar, però és que clar, no el tenia. I com no, a Manel, naturalment, perquè ha sigut l'ànima... Sí, és veritat, vull dir, cada un el que se mereix. El coordinador. Cada un el que se mereix. I que bueno, que... Per part de l'Ajuntament, la nostra col·laboració, ell ho sap, la tindran sempre que la necessiten i més per a coses així, vull dir que endavant. Que... Sí, molt bé, sí. Doncs una miqueta, no? També donar la importància que es mereixen els seus barris, com bé diem, donant suport a través d'aquestes iniciatives d'oci culturals i en aquest cas, doncs, bueno, furgant una mica en la història i una cosa que era un secret molt ben guardat, no? Perquè Manel, comenta-mos com va sortir tot això dels Camins de l'Aigua, que és el títol final, però que va començant que et van revelar un reguedet en què se robava l'aigua del riu Sénia, no? No ben bé. No ben bé. Bueno, vinga, entrem al detall, anem a veure com anava la cosa. Bueno, primer el que sí que voldria fer constar és que jo participo del projecte Patrimoni de la Universitat de Castelló. El projecte Patrimoni pretén impulsar els grups de recerca locals i fomentar la recerca col·laborativa,
que no es quedi només en una recerca més o menys acadèmica, que es guardi en un calaix. La idea principal és que el fruit d'una recerca ha de ser que la gent del poble, la gent del lloc on se fa la recerca, se senti beneficiada d'aquesta recerca. Lo Regueret. Anem al moll. Lo Regueret va ser un avís que ens va fer Javier Reverte, un veí dels Valentins, el grup de catalogació dels taulons. Vam fer unes quantes jornades de descobrir els petits trossos que encara queden. Ara mateix són trossos inconexos, que fins que algú no t'explica que allò forma part d'un conjunt, és molt difícil de saber-ho. Llavors, a partir d'aquesta primera idea, vam començar a descobrir els diferents restes que hi ha pel terreny des de la partida dels Plans de la Sénia fins als Valentins, són quasi bé 4 quilòmetres, però hi havia una partició que hi havia un quilòmetre i mig més de Regueret. Tot això es va fer segurament a finals del segle XIX, quan els Valentins es constitueix com a barri, es fa l'església, i troben a faltar aigua. L'aigua només era o bé de la font del Canyeret, al riu Sénia, avui està desapareguda, on anaven a buscar en cànters, o bé aigua de cisterna. Però els hi faltava l'aigua. Llavors, què van fer? Van parlar amb la comunitat de regants de la Sénia. La comunitat de regants de la Sénia tenia un acord amb la comunitat de regants d'Ulldecona que tota l'aigua que no fessin servir l'havien de derivar una altra vegada cap al canal d'Ulldecona per abastir la població d'Ulldecona. Però la partida dels Plans, que és on agafen l'aigua els Valentins, on l'agafaven, no és possible fer el traspàs al canal perquè ja s'ha de salvar un desnivell considerable. Fan l'obra de manera col·laborativa, tota la gent del poble hi va participar, més tots els propietaris per les finques de les quals passava el Regueret. Joaquim Virgili diu que és massa agosarat classificar-la de clandestina, diguem que és una obra amagada, diguem-ho així, suaument. Això va durar uns més de 50 anys, des de finals del segle XIX, principis del XX, que això ho hem datat més o menys per testimonis orals que mos diuen Monguelo va participar en la construcció. Això mos ha dit una persona gran dels Valentins. Per això, insistència en que és una obra coral. Aquí ha participat moltíssima gent, que és del que es tracta. Pues hem pogut datar-ho en aquesta època i va estar en funcionament fins a l'any 69, que es va portar l'aigua potable als Valentins. Uh-huh. Era una obra que l'agutzil dels Valentins cridava, quan els de la Sénia deien, mos sobra aigua, cridava diferents brigades per netejar el canal i que l'aigua baixés, omplia una bassa, la bassa vestia una font i un abeurador, omplia dos basses als Anolls i omplia dos cisternes amb brocal de pou als Valentins. Uh-huh. O sigui, era una obra considerable. Tenien també uns avencs mirats a vora del Mas de Fitol, on l'aigua que sobrava la tiraven allà perquè no es notés que hi havia catxull. Sí, realment la gent que ho va pensar i que ho va fer era gent que en sabia. No eren... La veritat és que, mira, Cati, aquí mos deixa el llibret que ha editat l'Ajuntament amb tot aquest treball de recerca que ha fet Manel, però bueno, ja ho diem, moltíssima gent, i amb fotografies magnífiques, perquè jo no sé si es pot apreciar molt bé, però com estava fet el reguer, i a més és que també tenia zones com d'aqueductes, és que això és un treball que déu-n'hi-do, no? Sí. Totes aquestes fotografies i una mica l'experiència o tot allò que t'han anat dient els testimonis orals, que és el que m'està creant l'atenció, que és el que, no sé, saps, a nivell de les persones i tot el que va suposar, perquè al final l'aigua és riquesa, arribar a l'aigua també deuria desenvolupar molts altres punts, no? Sí, si no hi ha una aportació regular d'aigua, no s'entén com un restaurant com el Marisol pugui estar obert des de l'any 1927. Abans de l'arribada de l'aigua potable. D'un lloc o altre havien de treure l'aigua, no? Uh-huh. I era això. I una de les característiques que m'ha desvetllat el treball, a mi personalment, és la idiosincràsia aquesta de la gent dels Massets, de la gent dels Valentins, que són col·laboratius, que hi ha una participació molt gran en tasques del barri, per preparar les festes, per tot el... Els Valentins és com Fuente Gojuna, tots a una. Tots a una, sí. I
Jo crec que part d'esta idiosincràsia ve precisament d'estos emprenedors que van aconseguir construir el Regueret i, el més important, mantindre'l de manera en jornal de vila, de manera col·laborativa. Era un bé per tots i tots hi col·laboraven. Jo crec que aquest tarannà segueix els valentins. Jo també volia comentar antes que si t'hi fixes és que inclús fins als poemes, no? Clar, perquè sí, hi ha poemes, no? Sí, de la gent mateixa del barri de, per l'arribada de l'aigua. De la senyora Joaquina Castell, que és que imagina't l'alegria que quan els va arribar l'aigua, no? Perquè fins a plasmar-ho en un poema, no? Clar, l'aigua potable va significar que deixessin d'anar als brocals del pou o a la font, que encara ara hi ha un carrer als Valentins que es diu carrer de la Font, que no hi ha cap font perquè es va desmantellar. Havien d'anar a buscar aigua en cànters. Vull dir, l'arribada d'aigua potable és que tu obris una aixeta i te surte. Això és... Un llibre il·lustrat, com diem, en poesies, en molts documents, en moltes fotografies, tot això ha sigut treball, suposo, no? D'anar per les cases, de parlar amb molta gent i que t'ho fessin arribar una mica. Quin significat també tenen les fotografies? Perquè si ens fixem, per exemple, en la portada, ne veiem de diversos moments, de diversos àmbits. Una mica, quin significat tenen? Bé, el treball inicial, que era només el Regueret, va anar ampliant-se a tot l'aspecte de l'aigua als Valentins, tant del Regueret com l'arribada d'aigua potable, com el pou on va acudir Jordi Pujol a inaugurar-lo. Imagina't, Jordi Pujol acudint a un barri de 200 habitants a inaugurar un pou. És un fet molt inusual. I després a la tarda se'n va anar a veure una granja de conills. Va aprofitar. El clavegueram, la depuradora, etcètera. Hi ha... és intentar abarcar tota la història de l'aigua a una zona molt concreta, que és dels Valentins. La finalitat última és que la gent del lloc se senti contenta en el seu patrimoni, se senti identificada amb la seva història, amb la seva memòria viva. És una eina, una de les tantes que hi ha, per evitar el despoblament, que és un tema molt preocupant en aquesta zona. O sigui, si la gent se sent que el seu territori és vàlid, si sent que hi ha coses molt interessants al seu territori que potser no hi ha a cap altre lloc, té un plus més per quedar-se. O si se'n va a estudiar, per tornar. Manel, comentava jo que este dissabte, precisament, este llibre serà pues, una de les primeres activitats de les festes dels Valentins. Comenta'm una mica com estarà estructurat i pensat, perquè d'una banda es presentarà el llibre, però d'altra banda també hi haurà una sortida, no?, per veure-ho in situ i ho podreu explicar. Sí, cada any per festes els Valentins fan una caminada que sol ser més que multitudinària. Jo crec que va... fer, mireu l'última. Sí. Jo crec que va més gent de la que viu els Valentins i tot. Home, va molta gent. Sí. I a més, enguany la caminada està emmarcada dins les caminades de Terres de Cruïlla. I la idea és esta, la idea és visitar, no totes les restes que hi ha del Regueret, perquè hi ha restes que estan bastant amagades per dins de la malea, etc. Però sí les més significatives, com per exemple l'aqueducte, que la gent dels Valentins li deia els arcs. O la pedra sota la qual passava el lligallo i que alimentava el Regueret. O sigui, hi ha una sèrie de restes que són molt interessants, perquè se pot apreciar el treball que va haver-hi, o sigui que no van fer-ho uns mindundis, va fer-ho gent important. Manel, serà a les 7 de la tarda, el dissabte 8 de juny, al Centre Cívic Capellà. Es presentarà este Camins de l'Aigua. Estaràs tu? De quina manera has pensat la presentació en si? Pues la veritat és que no l'he pensat. Vale. Bueno, surt millor si va així. Improvisació, sí, no? Sí, perquè a més també estarà Alexis, jo vull que Alexis sigui també el que parli més als Valentins. Perquè, ja et dic, sense la seva ajuda, sense la seva col·laboració, segurament no hagués sortit el que ha sortit. Molt bé, i el diumenge següent, el diumenge 9, a la tarda, a les 5 i mitja, serà quan se farà la sortida en bicicletes, caminant, cada un com preferisca, i inclús hi haurà també pues, una miqueta de berenar per a tots els que participen. Per tant, un primer cap de setmana d'història, de patrimoni, de recuperació, i a més, Manel, que pel que llitjo aquí al saluda de l'alcalde dels Valentins, ja pretenen que això no s'acabi aquí, que sigui
això, la primera pedra de més història i de més publicacions. S'ha animat i em sembla molt bé, perquè és el que et comentava, o sigui, quan la gent s'estima allò que el rodeja, és quan realment tu aprecies el lloc on vius. Comentar-te també que tenim 14 panels, que si hi haurà una petita exposició el dia de la presentació, vull dir que es quedarà allí fins que s'acaben les festes i que després pues, a la millor se podria fer itinerant. Sí, pot baixar aquí a l'oficina de turisme. Però pot anar també als altres barris, que a fin de comptes pues, d'alguna manera està tot lligat. I bueno, no res, això. I que, per cert, que també tenim, parlant de poesia, jo ara, però no, una cosa és per un treball que ell té ja pensat i mig d'allò, però que això ja en parlarem, a Efren Grau, que ara, abans de final d'any, traurà també un llibre de poemes, un segon llibre de poemes, i també ja li estic tocant, i vull dir, pues, no res, que el que diu ell, que si estimes el territori, estimes el poble, endavant. Tot el que sigui per a millorar i per a bé. Bueno, pues ja hem fet un tastet dels camins de l'aigua, d'este regueret, que era pues bé, este punt de partida de l'entrevista. Podríem desvelar més coses, però també deixem que la gent vingui, no? Que participi i que se n'assabenti en esta presentació que fareu dins de les festes de tota esta història al voltant de l'aigua, este recurs tan important quan va arribar als masets i quan va permetre el desenvolupament d'aquest nucli i inclús pues bé, que sigui encara avui dia un dels barris més poblats i, com diem, vius de veritat. No sé si voleu afegir alguna coseta més, Manel, Cati, abans d'acabar, almenys convidar la gent a que vinguin, no? I tu també, que vinguin, que pugin la gent, que pugi tothom, que valdrà la pena de veritat. Jo només volia afegir molt d'agraïment a l'Ajuntament per haver-se implicat i permetre que el projecte aquest veigués la llum en forma de paper i en forma de panels. I, bueno, els llibrets de moment s'han repartit gratuïtament entre la gent dels Valentins, però s'ha fet una edició prou més àmplia com perquè a l'Ajuntament n'hi haguen. Si algú suposo que és interessat... Sí, no, que vull dir, ne baixarem a turisme i veure, a l'Ajuntament també n'hi haurà, i si convé portarem alguna llibreria i la gent que el vulgui lo pot anar a buscar. La veritat és que és una publicació llépola, en la història, en tantes fotografies, una manera curiosa d'aprendre el que és la nostra història en definitiva. Pues Cati, Manel, moltíssimes gràcies als dos per haver passat per l'estudi i haver-nos-ho explicat, i dissabte no falteu a la cita, als Valentins. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.